Bé, parlarem un poquet de meteorologia a Xàbia, concretament de l'apartat pluviomètric. Xàbia la podem diferenciar clarament en tres zones pluviomètriques, la zona nord, la zona centre i la zona sud. La zona nord abarcaria el que és el Montgó, les Valls, Barranqueres i Julians. Ahir tenim una pluviometria molt alta comparat amb la resta de Xàbia, ahir una mitjana al voltant de 850-900 litres, encara que jo m'incline a que els 1.000 litres ens acostarem fàcilment, perquè com no tenim encara sèries llargues de pluja, perquè tenim fa pocs anys estacions en la zona i damunt ha coincidit en anys de sequera, doncs no podem afinar encara, però quan ja tinguem molts anys, per damunt dels 10 o 15 anys de sèrie de dades, ja podrem veure com si coincideix en anys bons de pluja, com la mitjana va acostant-se als 1.000 litres. Per què plou més en aquesta zona? Pues aquesta zona té la influència del Montgó. El Montgó fa com efecte esponja, atrau els núvols ascendeixen, arribar a l'aire més fred en altura, precipita amb més intensitat a aquesta zona i voltants del Montgó i més persistent. Després, algo més allunyat de l'efecte orogràfic del Montgó està la zona centre, que hi abarcaria tot el pla, el que és el poble, port, la plana i el Cap de Sant Antoni. La plana i el Cap de Sant Antoni no la podem ubicar en la zona pluviomètrica del Montgó perquè no té aquest efecte orogràfic tan destacat, ja es queda més en la zona centre, que embarcaria hasta el que és Arenal i Cansalers, Tarraules i Lluques també entraria ahí dins. Ahí tenim una mitjana al voltant de 600 litres i destaca clarament els 300 litres de diferència en el que és la zona Montgó anuals fàcilment. I després la zona sud encara plou menys, també perquè està més lluny del Montgó, li afecta menys l'orografia i la intensitat i la persistència no és tanta com la zona nord. Hi abarcaria el que és tot el que és el Portitxol, Cap de la Nau, Granadella, tot el que és la Guàrdia. Ahir tenim una mitjana al voltant de 550 litres, 550 litres aproximadament. Bé, aquestes tres zones pluviomètriques destaquen clarament el que és la pluviometria a Xàbia. En un altre moment parlaríem d'altres temes.